Game. Bones a tots, soc en Baxter 500 i estem aquí amb els amics a jugar a Slender, tot borratxos. Xapa la llum, no? Ah, sí, anem a passar por! Jo vull una cadira, tio. Correcte. Una cadira aquí. No? Sí. No? És igual, em poso de peu. No, hi ha una cadira por ahí, tío. Sí. Sí, hi ha una cadira, hi ha una cadira. Tu no obris les llums, que no té gràcia, això. Para. Vale. Aquí segur que hi ha alguna cosa, no? És l'arbre, és el primer lloc així important. Sprint, aquí, para la Quin llum. machero, tio. Tot sprint. Slender. Si tu un Slender li treus un Predator i ja està. Hace 130. Oh. Mira. Mira. Com es pilla, com es pilla, com es Help me, pilla? help me. Pilles, clica. Ai. Vale, mal rollito. No, ¡Nos haremos caquita encima! Sudan 1000. No, no. Ai, la Lei, que s'està fent caca ja! Massa. Et veig una mica perdut pel món. Massa. Ja m'estic fent caca, tio, i no estic jugant. Sud. que No, és sud com- no. No, Que sí. Vés a la casa, tio, Que vés no, a pillar tio. una pàgina. Una pàgina, que mira. Sí, Què posa un moment, què posa? Prem. Don't look or Or it it takes. takes you. Vale, amigo. L'Aleix, que no té por. Sudan 1000. Tu, però no tornis per on has vingut. Slenderman. L'has apagat tu, Laia? Sí, tu vés apagant, que Oh, la arriba. casa. Entra. Suda massa. Dreta a l'esquerra. Quins que apareixerà per aquí? No, amb dos no. Home, és menys probable, però pot fer-ho. És que és això, pots fer-ho, tens la incertidumbre. A veure si hi ha alguna pàgina per aquí. Una Fucking shit! La cadira! The fucking shit! Això no t'ho tornaré a fer, que és una puta. Sortim pas d'acord d'aquesta forma. A la quarta pàgina li fotem. Wow, shit. Tu. No donguis aquestes Que voltes sí, que s'estava distorsionant. Ah, s'estava distorsionant. Sí, estava per aquí el senyor Slenderman. Amb el shift, o sigui, pots fer sprints, saps? Ah, hòstia, sí, és veritat, Pots és córrer, que se me'n va el dit, tio. Però baixes la llinterna. Va, ser, check. Perquè és tan retrasat que no pot córrer amb la llinterna recta. Vuit Jo, pàgines, tio. t'ho juro que estic aquí i m'estampo el cap contra un arbre fins que em mati, t'ho dic en sèrio. Tu, quantes pàgines portem? Dos. tio. Home, no, tio. Vinga, Aleix. Has d'anar... Oh, shit. Has d'anar als barrils. L'he pagat jo sol i m'he assustat. ¡Eres un maldito genio! Oh, els barrils. Tu, això, vinga. Tu, veu! Les cisternes, les hem trobat. Tu, no em xapis la llum aquí, és l'imprevista que m'agafa l'infart. A vegades per aquí una... Eh! Bona, què és això? Real, xaval aquest. Vale. No, però no vagis cap als arbres, tio. Sí, tio. Què vols, que continuï recte? No ho sé, tio. Arbres. És que tot arreu hi ha arbres, tio. És un puto bosc abandonat que no hi ha Busca algú filat i talla't les penes. Home, Va sortir tio. més ràpid. Tu, tio, aquesta bòria... Les muñeques. Aquesta bòria sura, Aquí segur La que hi ha bòria, foto. la bòria. La Boia, ves! Bòria. Boira. Tira. Oh, mira! 360 quickscope. Surprise, motherfucker! Tu ves recte, tio, ves recte. Molt millor trobar-se'l de cara que no trobar-se'l. Oh! 4 pàgines, som conscients del que ens Tu, esperarà. piel de gallina, ara mateix. Què posa? Can Ran. Oh! Suda! Ja està liada. No et Exacte. Sud, No, sud. ara hem No arribat et al giris. punt de no retorn. No et Però giris. no et No giris. tornis per al camí mai per on has vingut. Shit. No et giris! No, que s'estava distorsionant, tio! Que te quedas sin bateria. Tu, jo vull que baixo ja. Que s'acabi ja. Tu, tia, se m'està usant la pell de gallina. Normal teenage boy. No et paris, gilipolles! No et perdis tampoc. Ué, mira, Oh my aquesta. god, the fence! Imagina. No, és el braç Tu, l'Slender s'està tocant por ahí, tio. Això era... Aquí no apareix, tio. No té pinta de Deixa-li central. 50 euros pel terra. No donis la volta i no volta, col·lega, que mires per on has Li vingut. poses una nota que digui ¿quieres 50 euros o no? Ah, mira, el túnel. Ah, túnel túnel de la No banda. apaguis la llum, tio. Tu, tio, és que es veu com el cul. És igual, tio, no es gasta. No, això és perquè estàs lluny d'algú que et truca, saps?
Mira, veus com si hi ha algú que em Està dintre. Està dintre, tocant-se. Puta boira de merda, tio, que em mengi la polla. No, per dintre túnel. Tu entra, que no està, entra. Pensa que si el veus davant vol dir que està davant i no enrere. Pots donar mitja volta i fotre-la a córrer, saps? Mira, pàgina.